pobles com Sant Mateu, Xert, la Jana, Tírig, tenien moltíssima afició a aquesta modalitat. I aquí Frontó estava així de gent. Jo crec que a nivell educatiu és fonamental perquè avui en dia els xiquets tenim molts problemes, molts conflictes i això ens ajudarà molt, així que vos animo que continuéssiu. Espero jo fer dins del meu àmbit promocional als meus companys, intentar fer grups de treball que ens ajuden a promocionar-la i que la gent s'enganxa. Que al final jo crec que també ens esteu ajudant a que els xiquets aprenguen uns valors que en l'esport, en algo divertit, es puguin calar i així també tinguessin millors persones. És un goig de poder ensenyar el que nosaltres tenim a la comarca. El Maestrat és terra de pilotaris i volem recuperar la modalitat de la zona, el Frare. Anime a tots els aficionats de la pilota valenciana a que vinguin a jugar al primer campionat de Frare.